sé si ho recordareu, suposo que sí, perquè és un dia que va quedar molt marcat, el dia 23 de setembre del 2019. Aquest és el panorama que tenim. És un panorama que sumant ens porta a 3.000 persones represaliades, 3.000. De l'estat espanyol només n'esperem pals, però el que no pot ser és que el govern de la Generalitat actuï de la mateixa manera. Tenim 70 persones en risc d'entrar a presó, com la Maria Jesús i els companys dels 9 de Lledoners, per acusacions particulars de la Generalitat, i pensem que això és intolerable. Jo vaig a la llista de la CUP, evidentment, perquè a més crec que és un dels partits, quasi bé l'únic, que es posiciona amb això i que ens ajuda i ens recolza. No és la primera, ni la segona, ni la tercera, ni la quarta, ni la cinquena vegada que he hagut de passar per tribunals en diverses causes, ho sabeu, per lluitar contra la corrupció, per exercir també en la política, en el cas de la cessió d'un local a Cal Balsac, però segurament, i de fet és l'única causa oberta que em queda, és la que té a veure amb l'1 d'octubre. Pitjor seria, crec jo, que no hi hagués hagut ni una persona represaliada, perquè això voldria dir que ningú s'està movent i que ningú està lluitant. I allà estem, i allà estem, i allà estarem, malgrat la repressió, malgrat vulguin portar la política als tribunals, la nostra determinació fins al final, i tornarem, i això és el que direm, que tot el que hem fet ho tornaríem a fer i ho tornarem a fer. I més enllà del que passi el 14 de febrer, tot i sabent que quan la CUP és forta passen coses, seguiu lluitant, no defalliu. Són temps complicats, són temps en què la pandèmia ens està posant en una situació límit, però és que ni Europa ens mira, ni passarem de la llei a la llei, ni sortirà una vareta màgica que proclamarà la independència a Catalunya. O ho farem nosaltres o no ho farà ningú. Així que endavant, molta força, moltes gràcies, ni el fred que fa avui aquí ens pararà, ni tampoc la repressió. Així que voteu a la CUP i sobretot no defalliu i lluiteu. Moltes gràcies.